L'Infopodcast. Sant Cugat en 3 minuts. A l'Infopodcast d'avui volem parlar sobre una polèmica a la qual s'ha vist involucrada la regidora d'Educació, Carme Ardit, i la comunitat educativa de Sant Cugat. Una polèmica relacionada amb el conflicte a Gaza i que va tenir 2 actes. Comencem amb el primer, la retirada d'un mural a l'Escola Pins del Vallès. Pau Vázquez, primer de tot, explica'ns els fets. Sí, Albert, tot això va passar un 23 de novembre quan la direcció del Pins del Vallès va decidir retirar un mural de suport a Palestina, petició de l'Ajuntament, diuen per l'odi que podia generar i per no traslladar el conflicte a Sant Cugat. El mural representava un quadre del Guernica, de Picasso, pintat amb els colors de la bandera de Palestina i va néixer fruit d'una iniciativa de l'AFA del centre que, conjuntament amb la direcció del centre, van decidir penjar-lo a una tanca del pati de l'escola. Aquest mural només va durar penjat 5 dies perquè la direcció del centre va rebre una petició per part de l'Ajuntament dient que havien rebut una queixa i que el mural s'havia de despenjar. Cugat Mèdia, quan ho vam confirmar, vam publicar la notícia i va causar bastant d'impacte. Sí, tenim per una part la reacció política amb un comunicat de la CUP on es qüestiona la continuïtat de Carme Ardit com a regidora, també un fil a X dels comuns on també censuren aquest tipus d'actuació per part de la regidora i tenim una explicació del govern, concretament del tinent d'alcaldia Carles Brugueroles, que és l'únic que hem pogut escoltar sobre aquesta qüestió. Arriben comentaris a la regidoria sobre un cert assetjament amb algun alumne jueu, etc. De que, bueno, i aleshores el que es planteja és una acció des de la regidoria que naturalment és la que s'hauria de fer, no? Que és de parlar doncs, amb totes les instàncies que tenen competències i capacitat per promoure un clima d'entesa, de pau, de diàleg, de dir, bueno, les coses no són moltes vegades blanc o negre, no? Després d'aquesta notícia que va publicar Cugat Mèdia i d'aquestes reaccions, aquest mitjà també va publicar una segona notícia, perquè vam saber, a posteriori, tot i que les cartes són anteriors, que la regidora havia enviat 2 cartes als instituts, una als instituts i després una altra a tots els centres de Sant Cugat, demanant explícitament que no es posicionessin en el conflicte entre Israel i Palestina. Sí, efectivament, Albert. Són 2 cartes pràcticament idèntiques on es demana als centres que no es posicionin en aquest conflicte i on es demana als professors que facin pedagogia amb els alumnes i se'ls expliqui que hi ha persones que pateixen a banda i banda del conflicte i on es recorda que no volen que es traslladi aquest conflicte a Sant Cugat ni esperonar l'odi que pot generar. Recordem, reaccions a aquestes 2 cartes i a la notícia que publica Cugat Mèdia. La CUP ja passa de qüestionar a demanar directament la dimissió, la coordinadora d'AFAS, que també considera que és una acció que no és pròpia d'una regidoria, i els comuns que diuen que s'esperaran al ple d'aquest divendres. I aquest divendres, al ple ordinari de desembre, veurem de quina manera es trasllada aquest debat. Segurament acabarà traslladant-se, o bé en forma de moció o bé a l'audiència pública, però veurem si acaba arribant i veurem si hi ha resposta de la regidora Carme Ardit. Moltes gràcies, Pau Vázquez. L'Infopodcast és una coproducció de Ràdio Sant Cugat i La Xarxa.